Els antics models del desenvolupament econòmic i social estan patint una revolució que possiblement marcarà els principis d'una nova era. El canvi climàtic i la globalització poden ser amenaces si no sabem renovar-nos, però ben segur que també poden ser grans oportunitats per a un poble que s'ha posicionat en la història com un baluard de la innovació i de l'esforç. Amb el caràcter de la nostra nació com a aval, tenim la total certesa que sabrem desenvolupar els pilars d'una Catalunya més sostenible. El Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible de Catalunya, el CADS, és l'òrgan d'assessorament del Govern de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit del medi ambient i el desenvolupament sostenible. És l'interlocutor entre l'acció de govern, el coneixement i les necessitats de la societat catalana, amb l'objectiu de fomentar la cultura de la sostenibilitat. Disposar d'un òrgan d'aquestes característiques és important en un moment en què la sostenibilitat esdevé un element central de les polítiques dels governs per a les empreses i la societat, i on l'equilibri entre el desenvolupament econòmic, el respecte per l'entorn i el benestar social és més que mai un repte de país. Àmbits com el canvi climàtic, el model energètic, la gestió de l'aigua, el desenvolupament urbà o el model turístic no poden ser abordats des d'una disciplina o des d'un únic ens. Cal una visió transversal i una mirada reflexiva a llarg termini. És per això que el CADS està integrat per experts i un equip tècnic procedents de diferents disciplines, perfils i aproximacions, amb capacitat d'abordar els reptes que ja planteja la sostenibilitat de Catalunya i les seves solucions. La sostenibilitat en el context actual significa oportunitat. Oportunitat per a innovar, per a replantejar el model de desenvolupament del nostre país, per a prendre consciència de la importància de les nostres decisions i accions sobre el conjunt i per a imaginar noves formes de generar benestar. Amb aquestes fites, el CADS assessora el Govern en l'avaluació de polítiques i accions amb incidència en la sostenibilitat, elabora estudis i treballs d'àmbits prioritaris i garanteix la presència de la sostenibilitat a totes les agendes, amb la publicació dels estudis i la realització d'activitats d'informació i sensibilització. En són exemples d'aquesta tasca el segon informe de canvi climàtic a Catalunya, que constitueix un referent a l'hora de fer més eficaces les polítiques de mitigació i adaptació al canvi climàtic de Catalunya. L'informe RISCAT, que proposa una sèrie d'accions per la millora de la gestió dels riscos naturals i una ordenació més sostenible del territori i més segura per les persones. L'estudi de diagnosi del vehicle elèctric a Catalunya i l'anàlisi de les seves perspectives de futur. Les petites idees per garantir un gran futur, conjunt de petites accions quotidianes orientades a l'acció i al compromís personal que contribueixen a una millor qualitat de vida del planeta ara i en el futur. O el mateix Pla de Sostenibilitat de la Vicepresidència, que materialitza el compromís del Departament envers el desenvolupament sostenible, la protecció del medi ambient, la millora de l'eficiència en l'ús dels recursos públics i la seva contribució a mitigar el canvi climàtic a través d'un programa de mesura, reducció i compensació de les seves emissions. La sostenibilitat com a eix motor del nou model de desenvolupament mundial i el CADS com a agent de referència en l'assessorament de les propostes sostenibilistes del Govern de Catalunya han participat i col·laborat en projectes claus pel procés d'internacionalització de Catalunya. Catalunya està en creixent evolució com a societat moderna, desenvolupada i amb una societat canviant i dinàmica que té noves necessitats. Incorporar la sostenibilitat en totes les polítiques i accions permetrà posicionar Catalunya novament com a país capdavanter al front d'aquells que busquen alternatives als reptes globals i locals. Un país en què la seva gent avança amb pas ferm per un futur encoratjador, un país de gots mig plens, amb espai per ser valents, però alhora conscients de les nostres possibilitats i limitacions. CADS, el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible, és un òrgan que assessora el govern en qüestions de sostenibilitat. La sostenibilitat no és només una qüestió ambiental, que ho és i molt, és una qüestió econòmica, és una qüestió social i és una qüestió de valors. En aquest sentit, el Consell assessora el govern amb les polítiques. Què vol dir? Vol dir amb les lleis, vol dir amb els plans d'acció. I per tant assessorem en qüestions de mobilitat, en qüestions d'energia, en qüestions mediambientals, en qüestions de riscos naturals.
El CATS, més enllà d'assessorar el govern, elabora estratègia, elabora escenaris de futur pel país. En aquest sentit, hem centrat els nostres esforços en aquests darrers anys en qüestions de l'energia, en un moment que hi ha una situació de peak oil, d'una disminució dels fòssils, de l'energia fòssil, que hi ha una problemàtica mediambiental pel canvi climàtic i per l'escalfament del planeta. El CATS ha centrat la seva atenció en qüestions com és la implantació del vehicle elèctric a Catalunya, com és la transició de la generació elèctrica a Catalunya, en qüestions com els riscos naturals i la seva gestió a Catalunya, com és la qüestió de l'equitat ambiental. Però més enllà de tots aquests temes, el CATS no només no es vol quedar amb qüestions d'assessorar el govern i d'introduir elements estratègics, sinó que volem anar més enllà, volem arribar al conjunt de la ciutadania. I per això el CATS també ha fet tota una feina de difusió dels valors de la sostenibilitat, adreçats tant als nois i les noies com a la gent gran, als treballadors com als empresaris, perquè aquests nous valors de la sostenibilitat siguin els valors que construeixin, ajudin a construir una millor Catalunya, una Catalunya més justa i més sostenible en el segle XXI.